Ara fa pocs dies, l'Ajuntament de Girona va aprovar el primer permís menstrual per una de les treballadores del consistori gironí. Girona ha estat de les primeres administracions públiques que ho comença a aplicar. Són un total de 8 hores que s'han de recuperar. Des d'Esquerra Republicana de l'Escala es demana que l'Ajuntament escalenc es plantegi aquests tipus de permisos, incidint en el fet que no són unes vacances, sinó unes hores necessàries per superar i recuperar-se dels dolors i inconvenients que la menstruació provoca en algunes dones. Enna Estrems, portaveu d'Esquerra Republicana a l'Escala. Hem de ser conscients que els dolors menstruals són una cosa que està a l'ordre del dia, que és un tema que està molt silenciat, que va molt lligat, per exemple, a malalties com l'endometriosi. Moltes dones tenim la sensació de que és normal que quan tenim la regla tinguem dolors fins al punt de no poder aquell dia sortir o fer la nostra vida normal. I molts d'aquests dolors estan relacionats amb malalties com, per exemple, l'endometriosi, que és una malaltia que es triga més o menys una mitjana de 5 anys en detectar justament per això. Llavors, creiem que és important que les administracions facin passos endavant en ser pioneres, en ser exemple, i que, evidentment, per nosaltres aquests permisos d'agafar-se 8 hores en una situació com aquesta haurien de poder-se donar també a l'empresa privada, 8 hores recuperables, com deia, però que ja hi ha una administració, que és l'Ajuntament de Girona, que ha fet el pas de donar exemple, diguem, en això. Ho comento perquè és una cosa que, evidentment, és molt pionera, que s'acaba de fer, però que m'agradaria que es pogués estudiar o que l'Ajuntament pogués començar també a tenir en compte aquest tipus de polítiques. Des del govern municipal s'explica que aquest és un tema que s'ha de negociar i, si cal, incorporar al conveni col·lectiu que regula els drets i deures dels treballadors de l'Ajuntament de l'Escala.